Gràcies a comissions, aquest curs anem a cobrar el 100% de les baixes per incapacitat temporal des del primer dia. Hem aconseguit millores en quant a formació, conciliació i igualtat, mitjançant els plans implementats en els centres. Gràcies als acords de millora d'ocupació hem aconseguit que 3.000 companyes i companys tinguin enguany un treball estable i seran 10.000 més en les properes convocatòries d'oposicions. Gràcies als acords signats per comissions obreres ja cobrem més. De mitjana, com a mínim, cobrarem 2.500 euros més a l'any. No a la LOMCE és una llei retrògrada feta a esquenes de la comunitat educativa i continua viva. Cal ja un ROF i un RTL per a ensenyaments artístics. Per això considerem necessària la participació sindical arreplegant propostes del professorat. Seguim exigint la reversió de totes les retallades, la millora de les infraestructures, la retirada de tots els barracons i, per supost, de l'amiant cancerigen. Exigint tornar a les 18 hores lectives en secundària i la reducció de ràtios en tots els nivells. Seguirem defensant que són necessàries totes les tutories per a primària, així com la reducció horària per a persones majors de 55 anys. Amb tu continuarem lluitant i aconseguint millores per al professorat valencià.